Quanto vi piace bene? Io fondavo, ci volevo. Molt bé, molt bon dia. D'entrada, moltes gràcies per atendre aquesta convocatòria que hem fet des de Units per avançar. Som molt conscients de quin és el moment polític pel que estem travessant, però aquesta roda de premsa, més enllà d'atendre les qüestions que siguin del seu interès, evidentment, doncs té per objecte presentar quins són els criteris i quina és la proposta que, com Units per avançar, fem davant d'una situació socioeconòmica doncs, preocupant, estructural. Nosaltres ho fem des d'una visió doncs, allò que som, un partit humanista, d'inspiració o que es basa en l'economia social de mercat, i a partir d'aquesta doncs, visió fem un conjunt de propostes per intentar donar respostes. Hi ha un punt de partida, hi ha un punt de partida important, que és una situació social i econòmica greu, des del nostre punt de vista estructural, no estem davant de fenòmens conjunturals, que posen en risc doncs, molts dels guanys que hem fet com a estat del benestar i que posen en risc una qüestió que és fonamental des del nostre punt de vista, que és la cohesió social, la cohesió al si de la nostra societat. Tenim un deute públic galopant, greu, del 120% del PIB, tenim un atur estructural també altament preocupant, tenim una inflació doncs, exagerada en aquests moments, i tots aquests aspectes i molts d'altres, tot el que és la crisi de subministrament de matèries, etcètera, etcètera, tot el que deriva de l'encara no tancada crisi del Covid i de la recentment, desgraciadament, oberta crisi com a conseqüència de la invasió d'Ucraïna, el que ens fa a tots plegats com a societat és més vulnerables. No? Davant d'això nosaltres tenim aquest punt de partida, aquesta anàlisi de la realitat, un punt d'arribada molt clar, aquestes mesures que proposem, el que persegueixen és, sobretot fonamentalment, preservar les classes mitjanes i, sobretot, evitar el trencament al si de la nostra societat, mantenir la cohesió social. Nosaltres pensem que el món ha canviat, i ha canviat molt. Hi ha fenòmens, hi ha hagut canvis que són estructurals, que són de profunditat, i creiem que davant d'aquests canvis profuns que ens afecten també com a societat cal donar respostes des de l'àmbit de la política. I per tant, la nostra proposta, molt, molt fonamentalment, ara la desenvoluparà el responsable de la política econòmica d'Units per avançar, Toni Duran Sindreu, però es basa en fer un pacte d'estat per fer front que plegui d'alguna manera els partits sistèmics, tant a nivell d'Espanya com també a nivell de Catalunya, també, evidentment, patronals i sindicats, per identificar quines mesures estructurals s'han de prendre per poder fer front, diguéssim, en aquesta situació de crisi que, insisteixo, no és conjuntural, no és, sinó que canvia coses en profunditat al nostre país i que posa en risc moltes de les qüestions. I si parlem de necessitat de fer un pacte d'estat, doncs, de l'estil del que en el seu dia van ser els pactes de la Moncloa, és perquè creiem que les mesures a prendre doncs, són severes. Són mesures que no es poden deixar només a mans d'una part d'un govern i ser criticats, doncs, malgratament des de les posicions d'oposició, sinó que requereixen el concert doncs, del que deien dels partits sistèmics, tant a nivell espanyol com a nivell català. Jo us deixo amb el doctor Toni Duran Sindreu, responsable de política econòmica d'Units per avançar, que desglosarà les raons del pacte i els principals eixos, en el benentès que també els lliurem un document sobre un reguitzell de mesures concretes. Per tant, Antoni, tens la paraula. Bé, bon dia a tothom, agrair-los també la seva assistència. Immediatament, quan finalitzi la roda de premsa, tindran vostès el conjunt detallat de totes les mesures. Jo no em dedicaré a entrar una per una, perquè estaria molta estona, sinó que intentaré explicar el perquè d'aquesta proposta de mesures econòmiques. I crec que el perquè, bàsicament, és perquè les mesures econòmiques que fins ara s'han aprovat o s'han proposat per part d'alguns grups parlamentaris, entenem que no centren el focus en el veritable problema que nosaltres tenim. Un problema amb el que els números, des d'un punt de vista objectiu, són claríssims. Un dèficit estructural important, una deuta pública
que arriba gairebé al 120% del producte interior brut, una renda per càpita que Espanya ha crescut en relació al 2007 un 7% quan a la zona euro s'ha incrementat un 23% en el mateix període, o un increment insuficient del producte interior brut que respecte a l'any 2007 Espanya ha incrementat el producte interior brut un 12% quan la zona euro l'ha incrementat un 32,6%. El risc de pobresa, a més, s'ha incrementat de 8 milions de persones l'any 2007. Estem a gairebé 10 milions de persones en risc de pobresa. I, com una última dada, no l'única, el salari mitjà el 2021 era de 26.800 euros, l'any 2019, abans del Covid, era de 27.292 euros. I el que és més important és que després de les dues crisis que hem patit, la crisi del 2007, que va durar un llarg període, i la crisi del Covid, no hem fet encara els deures que aquestes crisis han posat de manifest que era necessari, que era dissenyar un nou model econòmic. I, per tant, dissenyar a curt, mig i llarg termini una política de creixement econòmic que ens permetés també recaptar més, que ens permetés també una política fiscal més justa. Per això entenem que el focus principal de les mesures ha de ser precisament el disseny d'aquest nou model econòmic. I entenem que aquest nou model econòmic només és possible des del consens social. Per aconseguir la cohesió social que el secretari general comentava, és necessari un consens social. Per tant, és un pacte d'estat pel consens. Un pacte d'estat que és designar una comissió d'experts, d'agents socials, de societat civil, de grups parlamentaris, perquè conjuntament dissenyin quina ha de ser la nostra política industrial, un dels dèficits que s'ha posat de manifest, especialment amb la crisi del Covid, que defineixi quines han de ser les cadenes de subministrament o de valor que han d'estar al nostre país, com s'han posat en evidència els grans dèficits de tindre externalitzades cadenes de valor en el moment del Covid, i que solucioni problemes estructurals importants. Només comentar-los que la vaga de transport, que ha finalitzat ja, no és un problema de l'increment del gasoil, que també és un problema estructural del sector del transport, que no només afecta el transportista, sinó que afecta també a tota la cadena logística. El mateix els podria dir del que és l'agricultura o la ramaderia. El mateix els podria dir del que és el sector de l'automòbil, entre molts altres sectors. Per tant, és imprescindible un consens per dissenyar aquest nou model, el nou model industrial, el nou model de cadena de subministrament, els dèficits estructurals del sector que tenen, que estan patint conseqüències importants més enllà del que seria l'increment del gasoil. Per tant, les mesures no han de ser mesures a curt termini, conseqüència de l'increment dels preus, que és la porta oberta a una nova i profunda crisi amb el nostre país, sinó que és arribar a aquest consens. Però si aquest consens, aquest pacte és important, més important és encara intentar establir o sentar les bases d'un equilibri pressupostari, és a dir, la política per reduir el nostre deute públic paulatinament, per intentar evitar una hipoteca intergeneracional que passem als nostres fills i nets, i sobretot una racionalització de la despesa pública. I quan parlem de racionalització de la despesa pública, estem pensant en la despesa supèrflua, estem pensant en les duplicitats, estem pensant en la despesa política o clientelar, però estem pensant també en la necessitat de revisar les polítiques d'eficiència i eficàcia de les polítiques de despesa, que se sàpiga quin és el seu retorn econòmic i social que tenen a la societat. I, per tant, és imprescindible acometre aquesta racionalització de la despesa. I els recordo, racionalitzar la despesa no és una opció, és una obligació del govern.
Ho diu la Constitució, ho diu la llei de sostenibilitat i estabilitat financera. El criteri d'eficiència és un criteri reconegut a la nostra legislació. Per tant, més que una proposta, és exigir al que governa, que compleixin amb l'obligació que imposa la llei i la Constitució respecte a la despesa pública. En aquest context econòmic és difícil pensar en una baixada d'impostos. Units no considera que sigui possible en aquests moments una baixada d'impostos, del que després els hi faré també una petita referència. Però, en canvi, sí que és imprescindible deflactar la tarifa de l'impost sobre la renda. I és imprescindible perquè, si no es fa, estem augmentant els impostos. Per tant, no augmentar els impostos ni baixar els impostos significa deflactar la tarifa. Deflactar no és pagar menys, és pagar exactament igual del que pagaríem sense inflació. Per tant, és una responsabilitat política, salvo que es digui clarament que volem augmentar els impostos a través, sobretot, de la classe mitjana, és una obligació política la deflactació de la tarifa. Conscients també que hi ha un problema a curt termini, una de les propostes que planteja pel debat Units és la necessitat d'un ajut econòmic per nosaltres a rendes que estiguin per sota de lo que és el salari mitjà, que avui ja situa en uns 26.000 euros aproximadament, un ajut econòmic de 1.000 euros per persona, insisteixo, per rendes inferiors al salari mitjà, ajut que, a diferència del que han plantejat els partits, per nosaltres ha de ser progressiu. És a dir, un ajut que per sota de l'umbral de pobresa ha d'actuar al 100% d'euros, però que ha d'anar disminuint fins a arribar a l'import del salari mitjà. Si no és progressiu, si és un ajut per tothom, més que progressiu, és un ajut regressiu. S'ha d'atendre amb més sensibilitat les rendes més baixes respecte a les que no són tan baixes. Respecte al model econòmic que els comentava, és també important prendre algunes mesures, i els hi dic només algunes. Per la creació de llocs de treball, nosaltres proposem una bonificació del 100% de la Seguretat Social del primer any, el 75% de bonificació de la Seguretat Social el segon any i el 50% de bonificació de la Seguretat Social el tercer. Sempre es creï lloc de treball i aquests llocs de treball es mantinguin durant un període mínim de 5 anys. I les persones que es contractin siguin persones que estan a l'atur durant un període com a mínim de 6 mesos o persones d'una edat inferior als 30 anys. És a dir, una política de contractació a gent jove i a gent que està actualment en situació d'atur. Ja sé que em diran amb bonificacions com pot ser un 100%, deixar de pagar un 100%. Prefereix una persona que tingui renda i que consumeixi i que, per tant, estigui en actiu treballant, que treballi, que una persona que tingui a l'atur, per tant, limitada la seva capacitat d'obtindre renda, que tampoc no cotitzarà a la Seguretat Social. Però prefereixo, per no cotitzar, que donem un incentiu de la no cotització davant d'incentivar el treball com forma també de dignificar a la persona. També proposem, respecte a l'àmbit de les pimes, la necessitat de professionalitzar les pimes. Un dels problemes que tenen les pimes és que no tenen una gestió professionalitzada i no tenen tampoc l'estructura adient per poder ser competitives. S'ha de fer un pla especial perquè siguin competitives, per professionalitzar i, sobretot, perquè tinguin un accés al crèdit fàcil i senzill, cosa que avui no succeeix. I en l'àmbit tributari, i això acabaré l'exposició general, insisteixo, són mesures que són quasi 3 pàgines, que ja vostès, si volen, les poden consultar. En l'àmbit fiscal, dic només 3 coses. La primera, el problema del nostre país no és la pressió fiscal. La pressió fiscal, els recordo, que es calcula en funció del PIB. I els tinc que dir que el PIB, la composició del PIB de cada país és diferent.
Amb el PIB intervé, entre altres, que és la creació de riquesa, intervé la gent que intervé amb la creació de riquesa. Per tant, la gent que treballa. Doncs no pot ser el mateix el PIB d'Alemanya amb una estructura, una tassa d'atur molt baixa, que Espanya amb una tassa d'atur d'un 13%. El nostre PIB seria superior si aconseguíssim reduir la tassa d'atur. Per tant, parlar de pressió fiscal en funció del PIB comparatiu i la mitja d'Europa no és tindre en compte que no és una comparació homogènia, perquè tenen que tindre en compte diferents aspectes. Per exemple, el PIB serà més alt si el model econòmic és adient per aquell país. Si el model econòmic no és adient, doncs, evidentment, el PIB no serà el que té que ser. Per tant, s'ha d'actuar sobre l'arrel, que és el model econòmic. I en quant a la pressió fiscal, la nostra opinió és que el problema no és la pressió fiscal, sinó que està mal distribuïda la pressió fiscal, mal distribuïda l'esforç fiscal. Intentaré explicar-los molt breument una idea que per mi és important. Els impostos que tots paguem, tots els impostos, no l'impost sobre la renda, la suma de tots els impostos sobre la riquesa que cada un té, ha de ser progressiu. És a dir, el que té més renda ha de pagar amb el seu conjunt, entre l'IBI, el cànon de l'aigua, el recàrrec de no sé què, l'impost sobre la renda, l'IVA, del conjunt d'impostos, en proporció a la seva riquesa, ha de ser progressiu perquè té l'article 31 de la Constitució. I els puc dir, sense tindre dades, que la meva intuïció és que en aquests moments aquest sistema tributari no és progressiu, no paga més qui més té. Mirant el conjunt, insisteixo, d'impostos que paguem en proporció a la riquesa que cadascú genera. Una altra cosa és que l'impost sobre la renda sigui progressiu. Cert, però jo no parlo de l'impost sobre la renda, parlo del conjunt dels impostos. Per tant, l'esforç fiscal està mal distribuït i s'hauria de fer un esforç per redistribuir l'esforç fiscal alleugerant la tributació de les rentes mitges i baixes i traslladant aquesta tributació cap a les rentes més altes. I això s'hauria de complementar amb uns altres impostos, com nosaltres proposem, que ha estat sobre la taula sempre, l'impost de grans fortunes, i també un impost extraordinari, un impost temporal, sobre els grans beneficis o els beneficis extraordinaris, com complement per redistribuir millor, insisteixo, la riquesa. Impostos, inclús, que algun d'ells podria ser finalista, és a dir, destinat de forma concreta a una finalitat que, al nostre entendre, seria cobrir les despeses derivades de la llei de dependència, que actualment el seu resultat no és que sigui molt positiu. I és importantíssim també impulsar i aprovar d'immediat la fiscalitat medioambiental. No podem trigar més a la implantació d'aquest tipus de fiscalitat. I per últim, i amb això acabo, és important també el tema de la pobresa, és important el tema de les desigualtats, però al nostre entendre s'ha de deixar que en aquest sentit actuïn, fomentar i recolzar les organitzacions que estan per sota de l'Estat, les ONGs, fonamentalment, i la societat civil, amb aplicació del que nosaltres entenem que és el principi de subsidiarietat. És a dir, l'Estat no ha d'intervindre allà on pot intervindre altres persones que estan per sota de l'Estat. I és obvi que faria més favor el fomentar i el promoure l'ajut de les ONGs que el propi Estat sigui el que actuï directament. Perquè s'ha de deixar, insisteixo, camí, no es pot tancar, sinó que s'ha d'obrir camí aquelles institucions de la societat civil que estan més properes d'aquella situació i, per tant, són més capaces de poder resoldre els problemes en lloc de l'Estat. En definitiva, un conjunt de mesures de què els he explicat només algunes, perquè insisteixo, són tres pàgines de mesures molt concretes en diferents ordres, però el que pretenen és augmentar el nostre PIB, augmentar la nostra renta per càpita, recuperar les classes mitjanes, reduir la pobresa i fomentar la creació de llocs de treball i la riquesa. Perquè l'augment d'impostos no ha de vindre de reduir el pastís que ja tenim, és a dir, la riquesa que ja estem generant,
sinó que l'augment de recaudació ha de vindre conseqüència de gravar la nova riquesa que es creï conseqüència d'aquest nou model econòmic que comporti una confiança, una estabilitat i, sobretot, una reducció de la pobresa i de la vulnerabilitat i una creació de llocs de treball. Res més i moltes gràcies. Has fet alguna pregunta? Si hi ha alguna pregunta. Quina valoració en fem de la comissió d'exponents de la si creieu que ara la comissió de moviment polític i també si creieu que vostè ha parlat d'una comissió d'exponents. A veure, nosaltres, respecte a aquest tema, que és realment greu i sensible amb totes les informacions que anem tenint a través dels mitjans de comunicació i també per boca doncs, dels governs, tant el govern espanyol com el govern català, pensem que en primer lloc cal aclarir els fets, cal arribar doncs, fins al final, quin és l'abast d'aquesta doncs, violència que sembla doncs, que es va extenent o que s'hauria extès. Per tant, primer aclarir. En segon lloc, identificar qui són els responsables d'aquests fets, aclarir això és fonamental, i en tercer lloc doncs, assumir responsabilitats. I és important l'opa dels factors. Primer, aclarir, identificar responsables, si és el cas, doncs, assumir responsabilitats. I això s'ha de fer amb celeritat i per aquest ordre. Per tant, nosaltres no ens trobaran demanant dimissions abans de conèixer doncs, dades que, de fet, ahir vam tenir doncs, coneixement de noves informacions rellevants als efectes de tot el cas, els casos d'espionatge. En aquesta és la nostra posició. Respecte a les comissions, creiem que hi ha una comissió que, per definició, per llei, en el Congrés dels Diputats, que és la de secrets oficials, que és aquella que hauria d'estar habilitada per rebre tota la informació doncs, sensible tant del CNI com dels organismes de l'Estat, i creiem que aquest és l'àmbit en el que s'ha de començar a fer aquests treballs. Però insisteixo, aclarir el que ha passat amb celeritat, identificar responsables i després assumir responsabilitats. Aquest és l'ordre dels factors des de la perspectiva d'Units per Avançar. No sé si hi ha alguna altra qüestió sobre aquest tema o qualsevol altra dels que hagi plantejat. Toni Mancilleu, no sé si la gent que està en xarxa... Hola, bon dia. No sé si em sentiu. Sentim. Hola, sóc la Sílvia Jardí de la CN. Tenia un parell de preguntes, una relacionada amb el Catalan Gate també. Ahir sentíem Junqueras que qüestionava la credibilitat de l'espionatge Sánchez. Deia que era evident que podia ser una cortina de fum. Voldria una valoració sobre això. I d'altra banda, sobre la qüestió que ens presentàveu avui, explicàveu que volíeu que tots els partits sistèmics estiguessin involucrats i també patronals i sindicats. Voldria saber si ja els heu traslladat la vostra proposta o quan teniu pensat fer-ho. Gràcies. Sobre la primera, nosaltres el que volem és llum. Nosaltres creiem que la fortalesa de les institucions, la fortalesa de l'estat de dret i també de l'estat del benestar, en aquest cas, doncs se sustenta sobre la transparència i la confiança que en aquests moments molts ciutadans han perdut doncs, en les institucions, en les comunicacions i també en les institucions. Per tant, aquesta és la nostra posició, de demanar doncs, aquest exercici de responsabilitat en l'àmbit on s'ha de fer, des de la nostra perspectiva, és aquesta comissió que abans esmentava, i aclarir els fets amb celeritat. No, no podem eternitzant i l'assumpció de responsabilitats. Però insisteixo per aquesta ordre. Per tant, emetre judicis sobre sensacions, especulacions que puguem fer no tenint informació de qualitat al respecte, no ho farem des d'Units per Avançar. Respecte a la segona pregunta, nosaltres ara hem fet doncs, aquest conjunt de propostes. Avui n'hem fet una primera pinzellada. La fem des de la perspectiva del que som, és a dir, un partit polític que defensa l'economia social de mercat i, per tant, profundament preocupat per la cohesió social. Creiem que no és un tema menor el que està passant. Creiem que hi ha problemes estructurals de fons que, com a tal, requereixen reformes estructurals. Avui hem fet una primera presentació i sí, el que volem fer és presentar-ho en reunions bilaterals que anirem demanant a tots els partits polítics. Com es pot imaginar, doncs començarem pel Partit dels Socialistes, amb els quals estem coaligats a nivell tant del Parlament de Catalunya com d'alguns ajuntaments, entre els quals el de Barcelona, també la resta de partits polítics i, òbviament, també doncs, en les patronals i els sindicats. I ens podrem explaiar una mica més, entrant molt més en el detall, perquè la proposta nostra
jo crec que és, té l'arquitectura ben sòlida, té una estructura sòlida, però no és tancada. De recollir doncs, aportacions, suggeriments, matisos, aportacions doncs, tant d'altres partits polítics com de sindicats, com de patronals, com del món econòmic, com el món doncs, de les petites i mitjanes empreses, com el món dels emprenedors, etc. No? Ara, avui comencem, avui és el tret de sortida amb aquest camí, perquè creiem que calen reformes, perquè no podem continuar així, perquè si no se'ns esberlarà doncs, el més preuat que tenim, que és la cohesió social. No podem deixar gent enrere. Creiem que aquest és un sentiment que podem arribar a compartir i hem de posar mesures i canvis estructurals i canvis de profunditat al servei d'aquest objectiu. I els canvis en profunditat i els canvis estructurals només es poden fer, o es poden fer molt millor, deixem-ho dir així, si hi ha acords transversals profuns. D'aquí l'apel·lació als partits que anomenem sistèmics per entendre'ns, tant a nivell espanyol com, evidentment, a nivell català. No sé si hi ha alguna altra pregunta. I si no, doncs, agraïm novament doncs, el fet que hàgim pogut assistir a aquesta roda de premsa. Anirem donant compte doncs, de l'evolució doncs, de tots aquests treballs que estem fent. En qualsevol cas, moltíssimes gràcies per la vostra assistència. Gràcies.